Tot no seria si tinguessis que guardar una setmana a la nevera, però aquest el gastarem entre avui i demà. Cal dir. Entre els musclos, que si els sobres pots fora. Això ja t'ho pots emportar, això. Això t'ho pots emportar. No, enganxem així. Tota l'aigua que pugui portar. Així, sal, mica de pebre, una miqueta de sucre. Sucre és per les cides. Els tindrem així, anem a muntar-los. Muntar-ho enrere i muntar-ho aquí sobre. Acaba d'inventar el film aquest. Hòstia, ho hem de fer per forrar, Evidentment que... Mira que se'n gasta, En el cas del fumat agafaríem el té. Allà ho embolicaríem. Porta més sal al fil. No, al fil, el fil de lligar. Aquest seria el fumat, no? Aquest seria el fumat. Ja està, no? L'apretaríem perquè d'això i llavors faríem això. Caramel. Aquest seria el fumat. Doncs mirarem com el cobrem.